La motivació d'aquesta píndola és, bueno, nosaltres en el producte Gent Web sempre entreguem les instàncies amb les analítiques de Google Analytics. I, bueno, quan entres a Google Analytics fa una mica de por, costa d'entendre i sempre la gent ens expressa que els hi costa trencar el gel amb el producte, no? I, bueno, era necessària una píndola, però és que, a més, ara Google Analytics ha fet un canvi molt radical de versió i apareix una nova versió que val la pena aprofundir més en com funciona aquesta nova versió. Llavors, li vaig proposar al Joan si s'animava a fer una píndola d'introducció i aquí estem. I a veure si és profitosa, perquè sobretot que trenqueu el gel, que entreu a Analytics i comenceu a analitzar les dades de les visites i de què fa els usuaris als vostres webs per millorar-los i per arribar a més gent al vostre públic. Llavors, nosaltres dos treballem a l'àrea TIC, en el Servei de Suport TIC i Innovació. Jo, entre d'altres productes, soc responsable del Gent Web actualment. I el Joan, si et vols presentar, Joan. Hola, jo sóc el Joan i a banda també realitzo tasques més d'innovació i també de gestió de projectes. I ara estic utilitzant més el Google Analytics en un dels projectes, que no sé si coneixeu Unite, que és una aliança d'universitats europees i estic donant suport al que seria el Servei de Comunicació Estratègica d'Unite. La Cristina també durant molts anys, no sé si vols explicar, Cristina, que també vas estar al Servei de Comunicació i també t'encarregues d'aquests serveis, no? Estic amb serveis web, amb serveis de Google Workspace, amb serveis d'allotjament, diferents serveis, però aquí el que ens ocupa és el Gent Web. Doncs fem una mica d'història. Respecte a aquest canvi de versió, vosaltres no heu de fer res com a usuaris, però que ho sapigueu, que hi ha hagut aquest canvi de versió perquè us interessa. Llavors, això que us deia, el 2020 Google anuncia una nova versió de les seves analítiques, però és un canvi de versió radical, que és un altre codi de recollida, perquè ara ja les dades es recullen d'una altra manera i s'analitzen d'una altra manera. Per tant, ens implica canviar el codi que vosaltres no heu de fer res, que nosaltres incorporem als Gent Webs. Llavors, què vam fer? Al juny de l'any passat vam incorporar a tots els Gent Webs el nou codi. A tots no, perquè ja des del 2020 els nous Gent Webs ja portaven Google Analytics 4, perquè ja estaven en la nova versió. Però en els anteriors vam incorporar el nou codi i llavors estan recollint dades per duplicat en l'antiga versió i en la nova. Això ho vam fer perquè al juliol del 2023, en què es deixaran de recollir dades en la versió anterior, ja disposeu de dades històriques en la nova versió. Ja quan analitzeu les dades des de la nova versió ja tindreu un any d'històric que sempre ajuda a fer comparatives en com van les coses. Ja us dic que respecte a això vosaltres no heu de fer res, només informar-vos. Sí que si a partir del juliol del 2023 us interessa guardar dades, teniu una opció d'exportar dades des del Universal Analytics amb un Excel o un PDF i podria guardar les dades de l'històric de les visites anteriors. Aquest és el calendari. Llavors, si entreu a Google Analytics, el vostre Gent Web és posterior al 2020, només veureu les Google Analytics 4. Els que éreu anteriors veureu dos propietats, que es diu. Llavors, la que comença per UA és l'antiga i la nova és la Google Analytics 4. Ara, quan el Joan us expliqui com és Google Analytics, ho entendreu millor, però per fer una pinzellada de quins eren aquests canvis tan radicals que feia Google, doncs en quant a la recollida de dades,
Si Universal Analytics es basava en sessions, ara es basa en esdeveniments. En quant a l'anàlisi, abans era una mica limitat en quant a la navegació multidispositiu, però, clar, cada vegada naveguem més des de diferents dispositius, apps i tot això. Llavors, aquesta nova versió està pensada per multidispositiu. I després, en quant a l'automatització, ara han incorporat més eines de machine learning, intel·ligència artificial, que t'ajuden a analitzar les dades perquè ell mateix pot descobrir comportaments singulars que t'ajudin a entendre les coses i també pots fer suggeriments. Aquests serien a grans trets les diferències. I, bueno, dir-vos això, que quan us entreguem un gen web, us entreguem la instància d'Analytics amb el compte que ens heu indicat a la petició del gen web és el que té accés a les Analytics. Si necessiteu accés per un altre usuari o us heu oblidat amb quin usuari vau demanar accés a les vostres analítiques, doncs ens feu un tiquet a l'àtic i us donem accés amb els comptes que ens indiqueu. I, bueno, per entrar a Analytics és això, entrar a la web analytics.google.com i tu ja veuràs totes les propietats sobre les que tens permisos per visualitzar. Perquè, bueno, jo he dit que veuries dues propietats, la Universal Analytics i la Google Analytics, però això de cada instància gen web que tu, de la qual siguis administrador. Si ets administrador de 3 gen webs, doncs veuràs, entrant a Analytics, hi ha aquestes propietats sobre les que tens accés. Jo ara ja us deixo amb l'expert en Analytics, el Joan. Bueno, expert. També aclarir que nosaltres tenim un nivell d'usuari, però, bueno, que no, el Joan crec que ens farà una presentació que tots entendrem molt millor què fa Analytics i que ens ajudarà a analitzar millor les dades i fer canvis als nostres webs, que és l'objectiu, no? D'acord, doncs moltes gràcies, Cristina. Com veieu, tenim de tant en tant aniran apareixent aquestes pantalles que diu Veiem Analytics. Llavors jo ho canviaré i ara veurem el Google Analytics per dintre. L'he ampliat una mica perquè ho pugueu veure bé. No sé si em podeu indicar amb una reacció de si ho esteu veient bé o si ho podeu dir. Es veu suficientment gran? Sí, es veu bé. Sí? Vale, perfecte. Vale, ja he vist algunes reaccions, o sigui que fantàstic. Llavors, el que us explicàvem aquí al Google Analytics, i aquí dalt, si tens diversos comptes de Google Analytics, t'apareixen tots aquí. Llavors, aquí pots anar canviant de grups de comptes d'Analytics, i en aquest cas hi ha serveis TIC i puc anar veient tots els que tinc de serveis TIC. Si vosaltres ja fa anys que teniu el Google Analytics, us n'apareixeran 2, almenys. Un que comenci per UA i un que comenci sense UA. El que comença sense UA és el Google Analytics 4 i el que comença per UA, en aquest cas, si volem entrar, doncs hauríem d'apretar aquí i després apretar en aquest lloc. En canvi, amb el Google Analytics 4, directament ja se t'obre apretant en aquesta llista. Això és només per introduir. Gràcies per tots per donar-nos el feedback. I ara comencem una miqueta el que seria el curs. Com funciona Google Analytics 4? Com us ha explicat la Cristina, al principi de tot, quan vosaltres teniu una pàgina web, en aquest cas molts de vosaltres teniu un gen web o almenys us hem contactat per aquest fet, i el que fa falta és que es configuri, que l'informàtic o que vosaltres mateixos configuréssiu alguna cosa. Però en aquest cas es posa un petit codi en la pàgina web que fa que la pàgina web comenci... Abans de res, si podeu dir amb els polzes amunt i els polzes avall, si teniu ja configurat el vostre gen web o no el teniu configurat o no teniu gen web. Si ho podeu indicar. Amb la cara trista si no teniu gen web. Tothom té gen web
Vale, la Rosa Rodríguez, vale, el Roger no té gent web. Donarem opcions ara per les persones que no teniu gent web, però era una miqueta per saber quin públic teníem, o sigui que fantàstic. Llavors, com funciona el Google Analytics 4? Un cop tenim configurada la pàgina web, el gent web que us ho fem nosaltres, quan l'usuari fa accions amb la vostra pàgina web, el navegador enviarà informació cap a Google Analytics. És a dir, cada cop que algú entra en una pàgina web, en el vostre gent web o en una pàgina web que té el Google Analytics, doncs, quan tu realitzes una sèrie d'accions, el vostre navegador va enviant. Doncs ara ha passat aquesta acció, ara ha passat aquesta altra acció, ara ha apretat aquí, ara ha fet un scroll durant la pàgina web. Llavors, envia certa informació cap al Google Analytics. Això és el que passa. Llavors, una part d'aquesta informació és informació d'usuari. Què vol dir aquesta informació d'usuari? Doncs, per exemple, en quin navegador tenim configurat el nostre navegador. En quin idioma ho tenim configurat? Doncs si jo, per exemple, el meu navegador està en català, doncs el Google Analytics m'enviaria, doncs ha entrat una persona que té un navegador en català. Llavors, per exemple, jo estic accedint des de Barcelona, doncs també enviaria aquesta informació i diria, ha entrat una persona des de Barcelona a la meva pàgina web. I els dispositius que utilitza. Ha entrat des d'un ordinador, o ha entrat des del mòbil, o ha entrat des d'una tablet. I també depèn de com estigui configurat depèn de com estigui configurat i del consentiment que doni l'usuari, també es podria enviar informació demogràfica, com per exemple, quina franja d'edat pertany aquesta persona, quin gènere pertany la persona o quins gustos té. Tota aquesta informació ja per defecte s'envia cap a l'usuari. A banda, també s'envia una altra informació que és la font de tràfic. Què és la font de tràfic? Doncs la font de tràfic ens indica com han trobat aquesta pàgina web, com l'usuari ha trobat aquest gent web. He entrat en un navegador com, per exemple, Google, he posat, no sé, la web del campus de Terrassa. He posat campus de Terrassa UPC en el navegador de Google, doncs aquesta informació també l'envia. O, per exemple, ha trobat l'enllaç en una xarxa social, doncs aquesta informació també envia aquest enllaç. O, per exemple, pot ser que sigui a partir d'un anunci o que una persona m'ha enviat un mail amb l'enllaç a la pàgina web. Tota aquesta informació es pot saber i queda emmagatzemada dintre del Google Analytics. I, finalment, que això és el gran canvi que explicava la Cristina, de que està basat en esdeveniments al Google Analytics 4, el Google Analytics, quan tu configures el Google Analytics 4 en un gent web o en una pàgina web, aquesta pàgina web comença a enviar esdeveniments. Què són aquests esdeveniments? Doncs, per exemple, quan jo obro una pàgina web, s'envia un esdeveniment, doncs ara he entrat a la pàgina web d'introducció del meu gent web o he entrat a la pàgina web de contacte. Doncs envia un esdeveniment. O, per exemple, quan un usuari descarrega un fitxer, doncs t'envia un esdeveniment cap a Google Analytics. O quan un usuari, per exemple, tira cap avall d'una pàgina web amb la rodeta del ratolí o perquè ho està fent a través del mòbil, envia un scroll. Tota aquesta informació es va enviant al Google Analytics i el Google Analytics va captant tota aquesta informació i després ens la mostra a nosaltres, cap a nosaltres. Quins esdeveniments hi ha? Doncs ja hem dit el de veure una pàgina, per exemple, el de fer un clic. Quan jo apreto, hi ha un enllaç dintre de la meva pàgina web i l'usuari clica sobre aquest enllaç i se'n va a una altra pàgina web, doncs s'envia un clic. L'escroll, quan he fet un scroll del mínim del 90% d'una pàgina, també s'envia un esdeveniment d'scroll. Quan interactues el primer cop amb un formulari, doncs, per exemple, tenim un formulari de que algú s'apunti en el nostre newsletter, en la nostra llista d'informació. Doncs, quan comença a escriure coses dintre del formulari, s'envia un form start. Quan
l'usuari ha acabat d'omplir tot el formulari i clica enviar, s'envia un form submit. I quan descarrega un fitxer, un fa el download. Després també tenim esdeveniments quan és la primera visita. Després, quan l'usuari està interactuant amb la web, també s'envia un esdeveniment de user engagement. Quan inicia un vídeo o quan ja ha vist un 10%, un 25% o un 50%, i quan acaba de veure un vídeo de YouTube, en aquest cas, si no són de YouTube no s'enviaria, doncs t'envia o vídeo start, o vídeo progress, o vídeo complete. I quan busques a una pàgina web, es mostren els view search results, és a dir, algú entra dintre del nostre gent web i cerca alguna cosa, doncs s'enviaria un esdeveniment de view search results. I quan comença una sessió, que això de les sessions ho explicarem després, que també, o sigui, el Gen Web 4 no està basat en sessions, però també utilitza informació de les sessions. O sigui que continuaran havent-hi sessions. Ara explicarem una miqueta més què és la sessió. Dintre dels esdeveniments, els que us he explicat són els d'una pàgina web, però el Google Analytics també s'utilitza en les aplicacions mòbils. Per exemple, quan vosaltres teniu instal·lat dintre el mòbil el WhatsApp, no esteu entrant a través d'un navegador web, sinó que esteu entrant dins d'una aplicació mòbil. Doncs també dona esdeveniments, que aquí no hi entrarem, que són per defecte. És a dir, Google Analytics recull per defecte tots aquests esdeveniments, però a banda també pots configurar a part nous esdeveniments, però cal configuració extra, que en aquest cas o l'hauríeu de fer vosaltres o l'hauríem de fer els TIC. Que no ho explicarem, entrarem una mica de coses que es podrien arribar a fer amb el Google Analytics, però no hi entrarem de com es fa. Per exemple, podríem saber el nombre de persones que s'han apuntat a un newsletter, el nombre de persones que s'han inscrit a un curs, el nombre de persones que han llegit una pàgina web, el nombre de persones que han pagat un curs, la quantitat d'euros que han gastat en un producte d'una tenda, si és que la meva pàgina web és una tenda virtual, el nombre de persones que s'han guardat els preferits a una pàgina web, el nombre de persones que han compartit una pàgina web amb el botó de compartir cap a les xarxes socials o el nombre d'accessos a internet. Tot això podrien ser esdeveniments que Google Analytics enviaria des de la nostra pàgina web, que el nostre navegador enviaria quan un usuari fa aquestes accions dintre la nostra pàgina web i diria, a banda de dir, doncs aquesta persona s'ha apuntat a uns newsletters, també diria tota la informació de l'usuari, si és una persona que és del gènere masculí o del gènere femení, si és una persona de la franja d'edat que sigui, que està entrant des de Barcelona, tot això va enviant tota aquesta informació cap al Google Analytics. Llavors, anem a utilitzar una mica les reaccions, com hem fet abans. Us diré ara unes frases i heu de dir, a veure, per saber si s'ha entès una miqueta el que havíem estat explicant, doncs hem de veure si aquesta frase és hi estàs d'acord, no hi estàs d'acord o no ho tens clar, amb els polzes amunt, polzes avall i cara pensativa. Google Analytics emmagatzema des de quina pàgina web arriben els usuaris a la meva pàgina web en el que s'anomena sessió. Esteu molt d'acord amb aquesta frase? Molt bé. Doncs és incorrecte, perquè no s'anomena sessió, s'anomena font de tràfic. Però sí que s'emmagatzema, però s'anomena font de tràfic. Després, si tinc configurat Google Analytics, puc saber quan una persona ha mirat la meva pàgina web fins al final a través de l'esdeveniment scroll. Aquí esteu dient que hi esteu d'acord, que és correcte. Hi ha gent que està pensant? Doncs sí, en aquest cas és correcte. Ui, ens ho hem saltat. Quan un usuari realitza un scroll, s'envia un esdeveniment que s'anomena scroll cap a Google Analytics. Després, Google Analytics emmagatzema sense configuració extra informació del color de cabell de les persones que entren a la meva pàgina web. Molt bé. No hi estem d'acord. Però es podria arribar a configurar això.
si les persones ens han indicat prèviament quin color de cabell tenen, perquè ho han entrat en la nostra pàgina web i ho sabem en el nostre sistema, podríem arribar a que Google Analytics tingués aquesta informació. És una cosa una mica rara, però podríem arribar a configurar-ho, però necessitaria configuració extra. Ok? Bueno, llavors, tot això que hem explicat ho anem a fer amb un exemple real, per acabar de sustentar una miqueta aquests coneixements. Suposem que gestionem una pàgina web com Atenea, que és la intranet que veuen els estudiants de la UPC, que permet als usuaris com la Maria, que és una estudiant de la UPC, executar aquestes tasques. Quan va amb el mòbil, està en el tren anant cap a la universitat i té el mòbil i està consultant l'horari de classes. És a dir, ella està al tren, diu, quines classes tindré avui? Consulto des del mòbil i veig l'horari de les classes a Atenea. Durant les pràctiques, quan està fent les pràctiques a la UPC, una classe de pràctiques, es connecta des del seu portàtil i descarrega quins exercicis ha de fer en aquesta classe de pràctiques. I després, al cap d'una setmana, la Maria ja està a casa, rep un mail a la seva tablet i diu que ja està disponible la seva nota i es connecta per veure la nota dels exercicis. És a dir, la Maria ha fet una sèrie de coses, anem a dir, el dimarts d'una setmana va amb el tren cap a la universitat i fa les pràctiques i el dimarts de la setmana següent, estant a casa, doncs ja rep un mail a la seva tablet. Més o menys s'entén aquest exemple del que faria la Maria? Sí? Doncs, per cadascuna d'aquestes tasques, des del mòbil, la tablet o el portàtil, s'hauran enviat esdeveniments com a Google Analytics, tal com hem explicat. Per exemple, per mirar els usuaris, què haurà fet la Maria? Doncs està amb el mòbil, obre una pàgina web, entra dintre d'Atenea, obre la pàgina web on et diu doncs aquestes són les coses que pots fer amb Atenea. I llavors va mirant tot el que es pot fer i al final de tot hi ha el botó d'horaris. Apreta el botó d'horaris i s'obre una nova pàgina amb els horaris. Doncs la Maria què haurà fet? Haurà obert la primera pàgina, haurà anat fins a baix de tot on hi ha el botó dels usuaris, per tant haurà fet un scroll i al final haurà apretat el botó i com que va a la mateixa pàgina web, sinó que no va a una pàgina web de fora, no s'envia el clic i arriba un nou page view. Per tant, el mòbil haurà enviat cap a Google Analytics un page view, un scroll i un page view. Tots aquests esdeveniments. Després, per descarregar els exercicis, què haurà fet? Haurà obert una pàgina web i haurà baixat el fitxer dels exercicis. Per tant, haurà fet un page view i un file download. I finalment, per saber la nota, que està a casa al cap d'una setmana amb la tablet, haurà obert una pàgina, haurà omplert un formulari on ha posat el seu DNI i així pot veure en una pàgina nova quin és el... El Roger està preguntant si l'opció scroll ens diu fins a on ha mirat la pàgina. No ens ho diu. Només ens diu que ha mirat fins al 90% de la pàgina. O sigui que quasi ha arribat fins al final de la pàgina. O ha arribat fins al final, a partir d'un 90%. Llavors, això per saber la nota, haurà fet un page view, un form start quan ha començat a posar el DNI, un form submit quan ha apretat el botó de submit i un page view per veure la nota en una altra pàgina. Doncs aquests són els esdeveniments que s'anirien creant i que s'anirien enviant cap a Google Analytics. Llavors, m'agradaria que escrivíssiu en el xat quins són els esdeveniments més importants que tindries per la teva pàgina web. Dels que hem dit, els tens aquí escrits. Veure una pàgina, clicar per anar a una pàgina externa, fer un scroll, interactuar per primer cop amb un formulari, enviar un formulari, descarregar un fitxer, accedir per primer cop a la pàgina web, interactuar amb la web, veure un vídeo, buscar en una web, començar una sessió. Començar una sessió encara no ho he explicat gaire. Per exemple, a l'Àlex León li interessaria el temps de lectura.
Clicar per veure una pàgina externa. Molt bé. Descarregar un fitxer. El primer problema. Page view, clic i scroll. Veure vídeos, accessos. Val. Rolando, no acabo d'entendre el que dius. Perdoneu, però potser sóc molt baix. El primer problema és que no sé com fer les consultes del que ha passat a la meva gent web. No És sé que al xat ha expressat el Rolando que no sap si té accés a les analítics del seu gent web. L'únic que ha de fer és entrar a la URL analytics.google.com i veure si veu la propietat del seu gent web. Si no, ens ha de demanar accés pel seu compte. Vale. Ara després us posaré l'enllaç en el xat. Ara era només per fer una introducció i ara veurem... Val, veure una pàgina... També el Joan després us oferirà unes analítics que ofereix Google, que estan obertes a tots els usuaris. Potser els hi pots passar també unes analítics que són per fer prova, per veure una web de mostra. Vale. Si no avui mateix no teniu accés als vostres analítics, feu servir aquest compte que ofereix Google i que ara us passarà el Joan, perquè si no teniu accés. Perfecte. Doncs heu vist que hi ha hagut... O sigui, que cadascú tenia uns objectius diferents en la pàgina web. Això és perquè les pàgines web són diferents, o sigui, n'hem llegit moltes diferents i vosaltres teniu una sèrie d'objectius dintre del Google Analytics. Per tant, com que teniu una sèrie d'objectius, us interessaran més una sèrie de gràfiques que d'unes altres i uns certs esdeveniments que d'uns altres. Per tant, no totes les pàgines són iguals. Això perquè ho sapigueu. I ara entrem ja dintre de les sessions. Google Analytics el que fa és englobar esdeveniments dintre de sessions. Què són les sessions? Doncs les sessions són agrupacions d'esdeveniments, és a dir, un usuari entra en una pàgina web, comença a interactuar en aquesta pàgina web i llavors potser entra, tanca la pàgina web i al cap d'un dia torna a entrar en aquesta pàgina web. Doncs això seria, l'usuari hauria començat una sessió un dia i una altra sessió un altre dia. Google Analytics comptaria dues sessions per a un mateix usuari. Llavors, tindríem que ja afegeix un esdeveniment extra a Session Start. Com Google Analytics diu que ha acabat una sessió? Doncs Google Analytics diu quan ja fa 30 minuts que l'usuari no fa cap esdeveniment amb la nostra pàgina web, doncs tanco aquella sessió. Per tant, si la Maria està mirant els usuaris des del mòbil en el tren i són les 8 del matí i la classe comença a les 9 del matí, doncs tindríem una Session Start per mirar horaris i una Session Start per descarregar els exercicis. I al cap d'una setmana tindríem una altra Session Start. I això és el concepte de les sessions. Llavors, la Maria comptaria com una sola usuària i hauria fet 3 sessions en l'exemple. La Maria mira els usuaris des del tren, durant la classe i descarrega els exercicis després amb la tablet. Llavors, preguntes que us faig. Sempre hi haurà més usuaris que sessions. Això és cert o fals? O no ho sabeu? Tothom està dient que és fals. Algú que no ho acaba de tenir clar del tot. Doncs sí, en aquest cas heu encertat. Tot és fals. És falsa la frase. Un usuari pot crear més d'una sessió en un dia. Per tant, tindrem més sessions que usuaris. La Maria, en aquest cas, feia 3 sessions en una setmana. Llavors, comptaria com una sola usuària, però que ha tingut 3 sessions. Veig que ja estan havent-hi preguntes. No sé si hi ha... Cristina, si hi ha alguna pregunta... Sí, m'estan demanant accés als seus gent webs. Vaig donant accessos als comptes. Vale. Però ara hi ha una pregunta de l'Asun.
Vale, però si accedeix des dels dispositius diferents, no són IPs diferents, no ho detecta com a diferents usuaris, doncs Google Analytics té maneres d'identificar que un usuari és el mateix entrant des de diferents dispositius. Val? Té diferents maneres de saber que és una persona diferent. A través de les cookies, per exemple, o si nosaltres ho configuréssim, també podríem fer, si l'usuari està loguejat dintre la nostra pàgina web i nosaltres sabem que està a la nostra intranet, li podríem enviar al Google Analytics i dir-li l'usuari és el Joan, val? I llavors ja sé que aquell usuari és el mateix, entri des del mòbil, la tablet, etc. Però, bueno, això també us ho explicaré al final, val? No és infal·lible el Google Analytics en aquest cas, val? Pot ser que no ho acabi de comptar del tot bé, val? Per tant, podria ser que és un usuari que està entrant des de... O sigui, que compti els usuaris malament perquè resulta que l'usuari ha esborrat les cookies. Doncs llavors ja no s'entera de que és el mateix usuari. Val? I llavors et comptaria com dos usuaris. No sé si està quedant clar. Sí? Vale. Bueno, potser les altres persones més o menys això ho teniu clar. Bueno, llavors, els principals indicadors de Google Analytics són els usuaris, que són les persones diferents que accedeixen al nostre portal web, les sessions, que són les consultes que es fan a la web o les interaccions que es fan a la web amb mínim de 30 minuts separats, els dispositius, que són dispositius diferents amb els quals entra l'usuari, si entra des del tablet o el mòbil, i els diferents navegadors, els esdeveniments, que són les accions que fa l'usuari al navegar pel portal web, i les visualitzacions, que són el nombre de pàgines del portal web que estan vistes. Llavors, en l'exemple que havíem dit, què tindríem? Una sola usuària, que és la Maria, tindríem 3 sessions, una que es fa des del tren, una altra que es fa des de la classe i l'altra que es fa des de casa. Tindríem 3 dispositius, el mòbil, el portàtil i la tablet, i tindríem 12 esdeveniments, 4 per l'accés al mòbil, 3 per descarregar els exercicis i 5 per saber la nota. I finalment tindríem 5 visualitzacions, que són els page views. Ha consultat 5 pàgines aquesta persona. Aquí ha quedat clar, més o menys, amb l'exemple. Si podeu posar un... Vale. Sí? Vale, perfecte. Doncs seguim. A més, Google Analytics, quan et mostra les dades, hi ha una cosa molt important, és que et mostra les dades dintre d'un període de temps. Tu pots mirar les dades de Google Analytics d'avui, d'ahir, o durant la darrera setmana, o durant els 28 últims dies, o durant tot un any. Llavors, si continuem amb l'exemple, s'han adelantat. El primer dia, què tindríem? Una sola usuària, 2 sessions. Si mirem el primer dimarts, quan la Maria va amb tren i després va a classe, doncs és una sola usuària, són 2 sessions, 2 dispositius, el mòbil i el portàtil. En aquest cas, els esdeveniments serien 7, i les visualitzacions serien 3. Fa 3 page views. I després, el segon dia, tindríem una sola usuària, una sola sessió, un sol dispositiu, 5 esdeveniments i 2 visualitzacions. No sé si s'acaba d'entendre això. He vist una cara de que no s'entenia. És a dir, Google Analytics ell té emmagatzemades totes les dades del que va passant tots els dies, i ho va emmagatzemant. Però quan et mostra les dades, et dona les dades agregades i et diu quants usuaris he tingut des del dia 5 fins al dia 25 d'aquest mes. Llavors, et compta tots els usuaris i t'ho mostra en una gràfica i et va dient, doncs el primer dia van entrar 10 usuaris, el segon dia 15, el tercer dia 3. I t'ho va mostrar dintre d'una gràfica, però t'ho ha calculat per aquests 5 dies, per aquests 20 dies, des del dia 5 fins al dia 25. I et mostra aquesta finestra de temps. Però en aquest cas estem dient,
Doncs estem posant la finestra de temps de tot el que va passar el dimarts que la Maria va amb tren fins a classe i després està fent la classe de... Llavors, què passa aquest dia? Doncs mira els horaris, i descarrega els exercicis. Per tant, aquell dia tenim una sola usuària i ha fet dues sessions, aquesta sessió i aquesta sessió, i ha entrat des de dos dispositius diferents, el mòbil i el portàtil. Si nosaltres configuréssim que volem veure el segon dia, és a dir, quan sap la nota que ho mira des de la tablet, doncs analitzaria només això. Per tant, tenim només 5 esdeveniments i 2 visualitzacions. I nosaltres hauríem configurat el Google Analytics conforme estem mirant aquell dia en concret. Estem mirant el segon dimarts. No sé si ho he aclarit o si és difícil. Sí? Vale. Ok, moltes gràcies. Finalment, també hi ha un altre concepte dintre de Google Analytics. N'hi ha molts més, però us expliquem els principals, que són la diferència entre usuaris nous i usuaris recurrents. A vegades ens interessa, com a promotors d'una pàgina web, que és obtenir nous usuaris, és a dir, que a la nostra pàgina web entri gent que fins ara mai havia visitat la nostra pàgina web. Això són el que Google Analytics anomena usuaris nous. En canvi, quan un usuari és recurrent, és que prèviament ja havia entrat a la nostra pàgina web. I això serien els usuaris recurrents. Per tant, si mirem el primer dia, que és el dimarts, que la Maria mai havia entrat a Atenea, anem a suposar, doncs la Maria comptaria com una usuària nova. Però el segon dia, el segon dimarts, que ja havia entrat des del mòbil i des de l'ordinador quan es baixava els exercicis, doncs el segon dia comptaria com un usuari recurrent. Per tant, si mirem el primer dia, si el període de temps inclou el primer dia, comptaria com a usuària nova, i si només inclou el segon dia, comptaria com a usuària recurrent. Això més o menys s'entén fins aquí? Joan, al xat la gent m'ha fet una pregunta. Sí. Les visualitzacions les compta per separat segons la sessió. No, les visualitzacions les compta totes en conjunt. És a dir, et diu tots els usuaris, totes les sessions, quantes visualitzacions hi ha hagut en total. No sé si t'estic responent. Encara que sigui la mateixa pàgina. Sí, et diu quantes visualitzacions hi ha hagut en tot el teu portal i també pots veure per una pàgina en concret quantes visualitzacions hi ha hagut de tots els usuaris i de totes les sessions. És a dir, et diu tots els page views. Vale, perfecte. Ja ho he entès. Perfecte. Ui. Bueno, i després aquest comentari sobre la fiabilitat dels indicadors. Hi ha indicadors que Google Analytics es basa en l'ús de cookies i també altres tècniques que no acaben d'explicar. I si l'usuari esborra aquestes cookies o no dona el consentiment per l'ús de les cookies, llavors aquests indicadors ja no s'acosten tant a la realitat. Per tant, certs indicadors els hem d'agafar una mica amb pinces perquè no ens estan dient, per exemple, quan diem el número d'usuaris nous, doncs pot ser que estigui comptant usuaris nous que ja havien entrat prèviament a la nostra pàgina web, però han esborrat les cookies. Per tant, no sempre representaran al 100% la realitat, els indicadors. Però sí que són indicadors, ens indiquen una mica les tendències. Vinga, una mica més de reaccions. La frase, un usuari recurrent és aquell usuari que ja havia entrat prèviament a la nostra pàgina web. Hi esteu d'acord o no? D'acord? Vale, molt bé. És correcte. Un usuari recurrent és aquell usuari que ja havia entrat prèviament a la nostra pàgina web. Ho acabem de dir. L'edat i el sexe de les persones són informació d'usuari que s'envia a Google Analytics. Hi ha hagut una mica de discordància en aquest cas. Anem a veure què diu. Ui. Sí.
No sempre, val? Ho he marcat com un pols avall perquè no sempre. Depèn de la configuració de privacitat de les persones, si ens ho envien o no ens ho envien. Val? Per tant, no sempre s'envia. En general, podria ser que s'enviés. Val? I ja està. Doncs això és una mica la introducció. A veure... L'assumpció diu a les cookies que ens fan acceptar quan entrem a la web, les que recullen aquestes dades són les essencials necessàries o les de màrqueting i més. Doncs no t'ho sé dir. Sí, jo li puc aclarir, això és màrqueting. Les de Google es consideren màrqueting. Essencials, les cookies essencials sempre s'instal·laran perquè són les que permeten navegar correctament per una web. Són obligades, si no, no navegaràs correctament. Per exemple, són les de sessió, necessites guardar la sessió. Però les de Google, les de les Analytics, es consideren de màrqueting. Llavors, tu les pots acceptar o no. Si no les acceptes, es recolliran dades, però anonimitzades i agregades. Si les acceptes, doncs enviaràs més informació. Les cookies és pel compliment de la RGPD i ha de complir o sigui, no poden recollir dades personals si tu no les acceptes. Llavors, Google recollirà anonimitzat i agregat, perquè tu pots escollir sí o no. Hi ha més dubtes, Cristina. Hola, els dubtes concrets que tenim per als nostres casos particulars, a qui els podem fer arribar? Un tiquet àtic, això, Cristina? Bueno, aquí també aclarir que nosaltres no donem suport de Google Analytics, no tenim recursos per donar suport. O sigui, donem suport en quant a poder accedir als teus analítics, que els tingues disponibles, tot això. Heu de tirar molt d'internet. Internet, allà està tot. Avui estem fent aquesta píndola, però de videotutorials n'hi ha molts. Ho sento, però clar, és que no tenim tampoc recursos per donar suport a això. A internet teniu molta informació i nosaltres el que sí que garantim és que tingueu accés als vostres analítics, que tingueu disponibles les dades i fem píndoles com aquesta que també ens plantejàvem amb el Joan, potser en farem més. Si hi ha preguntes concretes, jo què sé, de com fer seguiment d'una campanya, doncs podrem plantejar-nos fer més píndoles, però no podem donar suport personal per cadascú. Ho sentim molt, no tenim recursos a l'àrea TIC, són poc. Tot això és màrqueting i tampoc som especialistes en màrqueting digital. Depèn de quins dubtes, per exemple. Sí, molt... Heu dit que la versió de Google Analytics 4 ja la podem visualitzar, perquè jo diria que quan hi accedeixo només veig la UA. En aquest cas sí que donaríem suport. Sí, exacte. Jo ara m'ho miro, però suport per poder accedir a les teves dades, sí, segur. És la Carme Tarín. Vale, ara em miro, el de llengües. Vale, ara em miro. I després podem fer una altra sessió per veure on es troben les informacions que miràvem a la versió UA i on es trobaran a la Google Analytics 4? Sí. Ara, avui veurem una miqueta el Google Analytics 4 i, Carme, doncs, si al final de la sessió encara tens dubtes, doncs ens ho podem mirar o veiem a veure una mica més les necessitats. Si vols, ens podem quedar algun minutet més. I així veiem si cal preparar una altra sessió o potser ja queda resolt. Hi ha algun dubte més? No? Doncs continuem llavors. Ara ja farem, doncs, Carme, començarem aquest tour per Google Analytics una miqueta perquè veieu com es mostren totes aquestes dades de Google Analytics. Veig que anem una mica, que ens queda mitja horeta. No sé si ho podrem veure tot. Si no ho podem veure tot, doncs potser ho continuem en aquesta nova sessió que us comentàvem amb la Cristina. Llavors, el que us estàvem dient, per veure aquest Google Analytics utilitzarem les dades
de serveis TIC, les dades de serveis TIC, que no sé si coneixeu què és serveis TIC, però una mica els objectius que tenim amb aquesta pàgina web, que la portem des del nostre servei, seria conèixer tots els serveis TIC que oferim a la UPC, accedir als serveis a través d'un enllaç, és a dir, mostrem, per exemple, a Atenea als estudiants, hi ha un botonet perquè puguin accedir dintre d'Atenea i després puguin accedir també a totes les documentacions, fax, si tenen algun dubte, etc. També tenim un botonet on sol·licitar l'ajuda cap a ATIC i després també hi ha opcions per veure quina és la disponibilitat dels diferents serveis TIC de la UPC. Llavors, una miqueta, no sé si heu entrat mai, però es veu una pàgina web de serveis TIC on hi ha els indicadors dels principals serveis i després mostrem els diferents serveis. Per exemple, aquí és molt petit, però posa Atenea, ATIC, el correu UPC i pots veure aquí llistats tots els diferents serveis. I després, quan entres en un servei concret, per exemple, Atenea, doncs tens aquí el servei, saps què, novetats pel curs 2022-23, tota la documentació i les fax. I després pots demanar ajuda, pots entrar a Atenea i pots entrar a Atenea Exams en aquest cas. I hi ha tota la informació d'Atenea. Una miqueta perquè ho conegueu. I després, quan nosaltres volem consultar els indicadors que s'estan enviant des de Google Analytics, doncs entrem a l'enllaç analytics.google.com. Aquest enllaç és el que us permet entrar en els vostres indicadors. I després, per a aquelles persones que no teniu accés al Google Analytics des d'un gen web i vulgueu provar el Google Analytics, Google us ofereix dades de demostració sobre la seva botiga online a través d'aquest enllaç. Llavors, aquest enllaç us portarà a aquesta pàgina web i si veieu aquí, diu propietat de Google Analytics 4 amb el Google Merchandise Store. Llavors, pots entrar dintre del Google Merchandise Store, s'us obre el Google Analytics ja directament, s'està carregant. Ai, perdoneu, no us ho he ensenyat. Sí, s'està carregant el Google Analytics 4. Estic compartint pestanyes. Si veieu en algun moment que no estic compartint el que estic parlant, sisplau, feu-m'ho saber. I llavors us mostra tots els indicadors, en aquest cas, de l'Store, de Google Analytics. Veieu aquí dalt, em posa que és el Google Merch Shop, la botiga de marxandatge de Google. Tenen aquest exemple. Us passo l'enllaç d'aquesta pàgina pel xat per si algú vol accedir-hi i s'ho vol afegir al seu per xafardejar, perquè és una mica... té més informació del que podem veure en el nostre gent web. Està bé per mirar-s'ho i veure un Google Analytics diferent. Això una mica d'introducció. Llavors, anem a mirar el menú principal del Google Analytics. Tenim una pàgina d'inici, o sigui, el menú principal és això, la pàgina d'inici, els informes, Explorer, Publicitat, que està aquí. Llavors, a la pàgina d'inici tenim un resum de les dades més importants, les dades dels últims 30 minuts, també podem veure els últims 30 minuts, que és el que està passant a la nostra pàgina web, els últims informes accedits i recomanacions fetes per intel·ligència artificial. Després, dintre d'informes, hi tenim informes sobre el que seria el cicle de vida del client. Això és una cosa de màrqueting. El cicle de vida del client ja, després ho explicarem, em sembla que la propera transparència, que és adquisició, engagement, monetarització i retenció. Així, també els informes són de la tecnologia que usen els nostres usuaris i de dades demogràfiques, l'edat, el sexe, quins són els interessos d'aquests usuaris. Després, explora, que són diferents gràfics interactius, que serien el funnel de màrqueting, el comportament de les persones usuàries amb la pàgina, taules dinàmiques i altres tècniques que també estan dintre d'Explora. I després hi ha una pestanya on hi ha publicitat, que ens permet veure les campanyes de publicitat a través dels sistemes de Google, les que puguem fer amb els sistemes de Google i altres també. Em sembla que també permet altres sistemes. Llavors, avui, amb el temps que tenim, intentarem veure
amb més detall la pàgina d'inici, els informes, i dintre d'Explorer mirarem el comportament de les persones usuàries amb la pàgina. Llavors, anem a entrar a la pàgina d'inici. A la pàgina d'inici veurem diferents gràfiques i llavors hi ha aquesta primera gràfica, que és la que veureu en primer lloc, en el qual ens indica 4 indicadors que tenim. Per exemple, en aquest cas hi ha els usuaris, recompte d'esdeveniments, esdeveniments per sessions. N'hi ha 3, però amb aquestes fletxetes podríem veure el quart. Després, els podem configurar. Nosaltres podem dir quins indicadors vull veure a la pàgina principal. La pàgina principal és totalment configurable, és a dir, cadascú de vosaltres la pot tenir diferent un cop l'ha configurat. I després, aquí, ens mostra, si veieu, una gràfica amb una línia sòlida i una gràfica amb una línia en punts. La línia sòlida representa els darrers 7 dies i la línia en puntets, el període anterior. Així puc comparar. Doncs el dia 4 d'abril vaig tenir aquests usuaris, que són 300. En canvi, 7 dies abans, el 30 de març, no sé calcular, 28 de març, doncs vaig tenir 100 usuaris més. I, per exemple, anem a suposar que això és el dijous. Doncs el dijous vaig tenir molts més usuaris el dijous d'aquesta setmana que els de la setmana anterior i, en canvi, el dissabte vaig tenir molt pocs usuaris i la setmana anterior al dissabte van entrar molts més usuaris i així em permet comparar els diferents períodes. I després et permet també configurar la finestra de temps, si vull els darrers 7 dies o, per exemple, vull l'últim mes. I després aquí tenim un enllaç directe cap a la secció de reports. Mostra la instantània d'informes. Aquí ens aniria a la sessió en l'altra pestanya. Anem a veure-ho a l'Analytics. Entro en l'Analytics de serveis generals i aquí tinc la pestanya. Ui, s'està carregant. Veieu, en aquest cas tinc els 4 indicadors, usuaris, sessions, usuaris nous, i amb això puc canviar. Aquí se'm mostra. Puc triar. Aquí m'estan mostrant els suggeriments, però, per exemple, dintre d'usuaris, puc veure usuaris, mitjana de compradors diaris, UAD, UAM, usuaris nous, que estàvem dient. Tinc un munt d'indicadors diferents. Doncs, en aquest cas, estem veient els usuaris. I quan vaig a mostra la instantània d'informes, em porta cap a informes, que és el que us estava explicant. Anem a continuar veient què més hi ha en aquesta pestanya. Joan, disculpa, perquè et facis una idea, portem una hora, ens queda mitja hora, perquè t'ubiquis de temps. Gràcies. Després, el resum en temps real, veieu que eren els últims 30 minuts, i tenim aquí 30 ratlletes, 30 línies que representen els 30 minuts. Després, tornem a tenir indicadors configurables, en aquest cas veiem país i usuaris, per tant, sé que d'Àustria ha entrat una persona, de Suècia ha entrat una persona i d'Ucraïna ha entrat una persona. I, finalment, en temps real, em porta un altre cop als indicadors d'informes. Si anem a Analytics, ho veuríem aquí baix. Es veu una mica com que ho he ampliat. I aquí veuríem, si em poso sobre dels minuts, em diu fa 16 minuts tenia 21 usuaris. Fa 15 minuts, 14 usuaris. I aquí puc veure els últims 30 minuts. Si vaig a mostra en temps real, em porta cap a l'apartat de... Una mica lent. Ara. No es veu. I llavors veuria el temps real d'aquí. Que no es veu. I ara es veu. No sé si tarda una miqueta, disculpeu. I després
ens guarda també, Google Analytics et guarda quines són les diferents pàgines que havies visitat les últimes vegades que has consultat Google Analytics. En aquest cas, em diu que les últimes accedides són el Path Expression, el Real Time Overview, etc. I també et mostra quines són aquestes gràfiques a través d'intel·ligència artificial, quins són els suggeriments de gràfiques que et permet veure. És a dir, la pàgina inicial són diferents gràfiques que tu pots arribar a configurar si vols, per dir, doncs, com a primera pàgina m'agradaria veure les pàgines més visitades, que és, per exemple, aquesta. Aquí veig les pàgines amb més visualitzacions. Doncs això m'ho configuro per poder-ho veure. Em permet configurar-ho. Avui no explicarem com configurar-ho, però m'ho permetria. Però Google Analytics, com que utilitza la intel·ligència artificial, ja et diu, et passo uns suggeriments personalitzats on t'estic mostrant quines podrien ser aquelles gràfiques que et podrien interessar veient les dades que tu tens. I et fa tot aquest anàlisi automàtic i t'ho posa. I en aquest cas et posa suggeriments personalitzats i t'ensenya quants usuaris tinc per país. Alemanya en tinc 305, Irlanda 205. I després, finalment, t'envia també estadístiques i recomanacions en el que seria, en el que anomena Insights, que això en anglès són Insights. En aquest cas ja veureu que si comparteixo la meva pantalla, me'n vaig aquí a la casa, a pàgina d'inici, s'està carregant. Si me'n vaig aquí a pàgina d'inici, veig Recently Accessed, visió general en temps reals, instantània d'informe. Si jo clico aquí, em porta cap aquí, que és d'on venia. És com un petit historial. Torno a la pàgina d'inici. Disculpeu, va una mica lent. Després em surten els suggeriments personalitzants que em posa Google. I finalment, veieu aquí, en aquest cas, estadístiques i recomanacions em posa. Les vostres estadístiques es mostraran aquí ben aviat. Doncs encara no hi ha prou informació perquè la intel·ligència artificial pugui funcionar. Però podria veure alguna cosa com el que us havia ensenyat aquí, en el qual rebo una recomanació que em diu compra, t'hem donat 400 crèdits gratis, 400 euros gratis, fer servir això perquè ens interessa, i després em diu Users in Saint Martin d'Eres, France, Spiker. Què vol dir? Que la intel·ligència artificial deia, veieu aquesta gràfica d'aquí grisa? Doncs deia a Sant Martín d'Eres, la intel·ligència artificial diria que n'hauria de tenir 20, però en canvi n'has tingut 42. I et dona aquests insights, aquesta informació extreta de les dades que t'ajuda a saber, t'ajuda a saber coses de la teva pàgina web, sense necessitat de tu estar analitzant totes les dades constantment, sinó que ja et dona la informació analitzada. Una miqueta l'insight és una paraula en anglès que és una informació que et permet obtenir un coneixement més profund sobre algun tema. Google Analytics, com hem dit, utilitza aquesta intel·ligència artificial per trobar insights que et permetin poder prendre bones decisions sense necessitat de fer recerca per part teva. En aquest botó d'aquí dalt, que mostra que és com una gràfica amb unes estrelletes, Google mostra la intel·ligència artificial com unes estrelletes de màgia, entenc jo, o m'ho imagino així, veieu? I et mostra les diferents estadístiques a la dreta de la pàgina sobre rendiment bàsic, nombre d'usuaris, pàgines més visitades, quins dies entren els usuaris, dades demogràfiques, la llengua, els països. Anem a veure-ho aquí a Google Analytics. Us comparteixo la pantalla. Esteu veient la pantalla, el Google Analytics? Sí, va bé. Sí? Vale, és que...
Llavors, aquí les estrelletes, veieu, rendiment bàsic. Llavors, quants usuaris vaig tenir la setmana passada? T'ho explica ja amb el llenguatge natural. No fa falta que entenguis una gràfica, ja t'ho respon. Quants usuaris vaig tenir la setmana passada? Entro i em diu 17K, que K vol dir 1.000, 17.000. Doncs vaig tenir 17.000. Si apreto preguntes suggerides, torno. Dades demogràfiques. Quins idiomes utilitzen més els vostres usuaris? I em respon, doncs, Spanish, 9,1K, 9.100, català, 3.700, anglès, 3.700. Això, en realitat, no és que l'utilitzin, és que t'estan dient en quin idioma està configurat el vostre navegador. Llavors, l'anàlisi de trànsit, creixement intermensual en els usuaris. El creixement intermensual de la mètrica usuaris és de 43.000 i hem obtingut un 6,9% menys. És a dir, de l'1 d'abril de l'1 al 27 de 2023 i de l'1 al 27 de març, de l'1 al 27 d'abril vaig tenir 6,9% d'usuaris menys a la meva pàgina web. Llavors, això una miqueta és aquesta intel·ligència artificial que la Cristina us comentava que és com una novetat del Google Analytics 4. Anem a fer servir una mica les reaccions per despertar-nos una miqueta. Pregunta o frase per dir si estem d'acord o no. Puc saber el nombre d'usuaris de la meva web en els últims 30 minuts en el que s'anomena temps subjectiu. Ja esteu d'acord? No hi esteu d'acord? No ho teniu clar? Ai, no estic veient les reaccions. No ho teniu clar. Hi ha gent que hi està d'acord, gent que no hi està d'acord. Molta gent que té dubtes. Puc saber el nombre d'usuaris de la meva web els últims 30 minuts, és a dir, com heu pogut veure, en el temps real, no en el temps subjectiu, sinó en el temps real, en la gràfica de temps real, vèiem 30 ratlletes i a cada ratlleta podia saber el nombre d'usuaris que ha tingut la meva pàgina web. Quants usuaris estan consultant la meva pàgina web en els últims 30 minuts. Voleu que ho veiem en Analytics una altra vegada o ho teniu clar? No sé, ho tornem a mirar Analytics o no? Ja ho teniu clar? Vale. Joan, també tens una pregunta de l'Asun que diu aquesta informació es refereix a aquesta intel·ligència artificial, si també es pot extreure de pàgines concretes, no només de tota la... Google Analytics et permet veure certes coses per les pàgines concretes. Ara estem veient els números generals, però et permetria veure certs indicadors. Ara ho veurem a la pàgina d'informes. Pots veure informes i veure per certes pàgines informació. Però ho veus en forma de taula. No ho veus tant en forma de gràfica. Puc veure quina ha estat l'evolució del nombre d'usuaris d'aquesta setmana i comparar-la amb la setmana passada. Polses amunt, polses avall. Polses amunt. Tenim molts polses amunt. Molt bé. Ui, a vegades em passen dues transparències. Sí, hi estem d'acord. És correcte. I, finalment, la pàgina d'inici és la mateixa per tots els usuaris de Google Analytics. Polses avall, veig polses avall, molts polses avall. Algú que ho dubta? No tothom veu el mateix a la pàgina d'inici, ja que la pàgina d'inici és configurable per cada usuari, és a dir, vosaltres us la podeu configurar. I, a més, la intel·ligència artificial i l'historial són diferents per cada usuari i per cada portal web. Si, per exemple, aquesta és la pàgina d'inici que tinc jo, però si, per exemple, vaig obrir la demo del Merchandising Shop de Google, veureu que... No es veu, Joan. Sí, perdoneu. Tornem-hi. Disculpeu.
Aquesta és la pàgina de Google Analytics de serveis TIC, aquí dalt. Si jo me'n vaig a la demo account, a Google Merchandising Shop, de Google Analytics 4, doncs veuré coses diferents. Ui, perdoneu, m'he equivocat. Aquí, perdoneu, al Google Analytics 4. Ja veieu aquí, usuaris, recompte d'esdeveniments, ja són diferents. Total d'ingressos, aquí puc saber que en una setmana, en els 7 darrers dies, han guanyat $26.000. Sí que torno a veure això, usuaris en els darrers dies, però veus, aquí ja veig una gràfica que s'han configurat ells, activitat dels usuaris al llarg del temps. Veig el de països també, veig aquesta gràfica també que és diferent, una miqueta perquè pugueu veure. Torno cap a la pàgina de serveis TIC. Fins aquí més o menys. Llavors, entrem dintre de la pàgina d'informes. Havíem estat a la pàgina d'inici, ara anem a la pàgina d'informes. Primer, fem una sèrie de consideracions prèvies. Hem parlat del període de temps. El període de temps es pot configurar a dalt. Si veieu, els 29 darrers dies, del dia 15 de març al dia 11 d'abril. Aquí, si jo clico aquí sobre, se'm mostren el període pel qual estic recollint dades. Puc posar els darrers 28 dies, els darrers 7 dies, etc. Després, també puc compartir, tots els informes els puc compartir amb aquest botó de compartir i em permet o compartir-ho amb un enllaç, que en aquest cas l'enllaç només el podran veure aquelles persones a les quals els haguem donat accés dintre del Google Analytics, per veure les dades, i et permet, si no, baixar un fitxer que llavors podries compartir aquest fitxer. Jo he provat això de baixar fitxer, però no em mostrava totes les gràfiques. Et permet, dintre de baixar fitxer, un PDF, que llavors és el que no em mostrava totes les gràfiques en el PDF, o si no, t'ho permet baixar amb un CSV, que són fitxers baixats que estan separats per comes, que els pots convertir en un Excel, si volguéssiu treballar les dades a través d'un Excel. I finalment, tenim el que són els segments. Jo estic veient la informació de tots els usuaris, però, per exemple, podria dir, jo no vull veure la informació de tots els usuaris, jo vull veure només les persones que accedeixen des de Barcelona, o les persones que accedeixen des del mòbil, o les persones del gènere femení. Això també m'ho podria permetre fer amb els segments. Per configurar els segments tenim aquests dos botons aquí baix, que posa afegeix una comparació, o aquí baix també hi ha una altra icona que també et porta al mateix lloc. Llavors, a la dreta se t'obre aquest botó on et surt tots els usuaris de nou i et diu afegeix una comparació nova. Si apretes afegir una comparació nova, et permet triar dintre de moltes opcions i en aquest cas, per exemple, estem creant el segment de les persones de Barcelona. Buscaríem ciutat, triaríem Barcelona, apretaríem d'acord, i llavors ens surt ciutat que inclou Barcelona. Llavors veiem que amb el color blau tenim tots els usuaris i amb el color taronja tenim els de ciutat de Barcelona i aquí veiem les dues gràfiques i llavors Google utilitzaria els dos botons perquè puguem comparar. Es comporta diferent la persona que entra a través del mòbil que la persona que entra a través de l'ordinador. Potser això ens pot donar informació de quines són les pàgines més consultades amb el mòbil, quines són les pàgines més consultades des del portàtil, per si es comportessin diferent. Aquí veiem les gràfiques i ara us ho ensenyo dintre del Google Analytics. Ho esteu veient? Aquí ens aniríem a la pàgina d'informes. Si em fa cas això. Ara, informes.
Llavors, aquí dalt, veieu, em surt del 31 de març al dia 27, puc seleccionar del dia 15 al dia 31, per exemple, i a baix, ho he de fer una mica més petit, em surt el botó d'aplicar. I ara se'm canviaria, se m'ha canviat per tot, se m'han canviat les gràfiques i ho puc veure. Si anem aquí als segments, aquí tenim tots els usuaris, ara afegeixo una compartició, un segment nou. Veieu? Aquí tinc totes les opcions, puc triar per edat, per gènere, campanya del primer usuari, mitjà del primer usuari, potser hi ha coses que no us acaben de fer molt de sentit. En aquest cas, busquem ciutat i ara em surten aquí les principals ciutats que tinc d'opcions. Rubí, Igualada, Reus... Seleccionem Barcelona, apretem d'acord. Podria seleccionar, per exemple, Barcelona i Madrid, si volgués. Llavors, em busca quins són de Barcelona o Madrid. És una lletra O, no una lletra I. Si vull, puc dir que siguin de Barcelona, afegeixo un més i dic que per exemple, que fan servir l'idioma català. Llavors, aquí tinc que siguin de Ciutat de Barcelona i que incloguin l'idioma català. Que siguin de la Ciutat de Barcelona o Madrid i aquí ens indica que és una lletra I. Són les dues coses. Aplico. Llavors, aquí em surt, si em preto sobre, ciutat inclou Barcelona o Madrid i l'idioma inclou el català. Llavors, aquí veig com van anar evolucionant els usuaris en els dos casos. Si vull, puc treure tots els usuaris clicant la creu. I ara se m'actualitzarà i només veuré la gràfica de color blau que m'indica aquest segment que he creat. Si vull tornar a veure tots els usuaris, tanco això, ho borro i se'm tornen a veure. Això serien les instruccions prèvies. Ara tornem a utilitzar la reacció. Google Analytics utilitza els intervals de temps per a aquell període de temps que no cal recollir els indicadors. Hi esteu d'acord o no hi esteu d'acord? Una persona d'acord, molta gent que està no d'acord, algú que ho pensa... Molta gent no està d'acord. Els intervals de temps són per mostrar els indicadors d'aquell període. Per exemple, el nombre total d'usuaris que han accedit a la web la darrera setmana. Veig tots els usuaris que han accedit l'última setmana. No que no cal recollir els indicadors. Molt bé, heu contestat bé. Google Analytics em permet comparar dos tipus d'usuaris en el que s'anomenen segments. Molta gent ja està d'acord. Molt bé, ho hem encertat. Per exemple, un segment pot ser els usuaris que utilitzen el mòbil i els que ho fan des de l'ordinador. Puc compartir informes de Google Analytics amb qualsevol usuari d'internet. Algú ha dit que sí? Algú ho està pensant? No, només puc compartir amb els usuaris que hagis donat d'alta com a visualitzadors d'analítics. Els has de donar accés. Si comparteixes... Això és compartir l'enllaç. Si et baixes les dades i li envies, clar que ho pots compartir amb qualsevol persona, si te les baixes. Sí, exacte. Això és el que diu el Jesús. Però això si tu baixes en PDF i ho envies. Però si vols compartir-ho, no podries. Llavors, entrem dintre del menú principal d'informes. Dintre del menú d'informes tenim l'instantània d'informes, que és un informe configurable amb els principals indicadors, el temps real, visió general de la interacció amb la web, els últims 30 minuts, el cicle de vida
informes organitzats segons el cicle de vida que l'usuari realitza amb la web i informació de l'usuari, que són les dades demogràfiques i la tecnologia. Aquí tenim el cicle de vida, adquisició, implicació, monetarització i retenció, el temps real i la instantània d'informes. Anem a mirar adquisició. Primer, què és el cicle de vida? Quan nosaltres tenim una pàgina web, el que ens interessa com a persones que estem portant la pàgina web és que la gent ens conegui. Que la gent ens conegui és el procés que s'anomena adquisició, és a dir, que adquirim usuaris dintre de la nostra pàgina web. Això és el que ells anomenen adquisició. Després ens interessa que quan un usuari ha descobert la nostra pàgina web no digui «Ostres, he entrat aquí però crec que m'he equivocat, la tanco directament». En 10 segons l'usuari ha decidit si vol seguir navegant o no vol seguir navegant. I ens interessa que l'usuari s'impliqui, és a dir, que cliqui coses, que ens llegeixi, etc. Llavors, això es calcula dintre d'implicació. Després hi ha monetització, que és si tenim una tenda virtual, saber quants diners s'estan gastant els usuaris en la nostra tenda virtual. I finalment tenim retenció, que seria, ostres, algú ha entrat a la nostra pàgina web. És el meu interès que torni a entrar d'aquí 3 dies o que torni a entrar d'aquí 10 dies perquè li he enviat un mail perquè ha entrat a la newsletter o perquè se n'han recordat o perquè hi havia una campanya que deia que d'aquí una setmana faríem un concurs i hi hauria els resultats. Si el meu objectiu és la retenció, és retenir els usuaris en la meva pàgina web. Llavors, Google, això serien els objectius que tinc com a màrqueting, com si diguéssim. Doncs Google una miqueta t'ordena d'aquesta forma els diferents indicadors i et dona gràfiques útils en adquisició, implicació, monetització i retenció. Llavors, anem a l'adquisició. Quan nosaltres volem aconseguir usuaris, què pot ser? Que ens hagin trobat en un cercador, que seria Google i altres, que algú t'hagi compartit aquesta URL a través d'una... que és una adreça web, google.com, per exemple, és una URL, i perquè o l'escriu o me l'han passat per mail, entro directament, sense passar per un cercador. O perquè resulta que l'usuari està en una pàgina web i en aquella pàgina web hi havia un enllaç cap al nostre sitio web. Doncs llavors rebíem un referral. O, per exemple, que l'usuari estava a Twitter i ha vist un enllaç a Twitter que el portava cap a la nostra pàgina web. Doncs això seria un orgànic social. Llavors, això és una miqueta com Google diferencia els diferents tipus d'adquisició d'usuaris. I llavors, Google, a més, diferencia entre el que seria adquisició d'usuaris i adquisició de trànsit. L'adquisició d'usuaris només ens parla dels usuaris nous. Hem aconseguit nous usuaris per la nostra pàgina web. Per tant, tot el que ens parla aquesta gràfica és per usuaris nous. En canvi, l'adquisició de trànsit ens està parlant de tots els usuaris, siguin nous o siguin usuaris recurrents, que tornen a la nostra pàgina web. Per tant, tindré informació de tot el trànsit. Veiem molt Analytics. Hem dit que estàvem, comparteixo, hem dit que estàvem dintre del cicle de vida, adquisició. Llavors tenim l'adquisició d'usuaris i l'adquisició de trànsit. Si veiem adquisició d'usuaris, veiem una gràfica de com han sigut pels últims dies, aquí, si ens han buscat, si era perquè ja tenien guardat en el navegador i accedien directament al navegador o perquè se saben directament la URL o li han enviat per mail. Referral, que és que venen d'una altra pàgina web, i social és que venen d'una xarxa social. En aquest cas, 16.850 usuaris ens han trobat en un navegador. Llavors, aquí baix puc veure quins han fet Organic Search, quins han fet direct, quins venen per referral i quins venen per Organic Social. Com que estem a adquisició d'usuaris, parlem només d'usuaris nous. Llavors, sé que els usuaris nous m'arriben la majoria per Organic Search. M'han trobat en un navegador. Després puc saber quantes sessions l'usuari estava implicat. És a dir, l'usuari ha entrat, ha mirat
3 segons i ha sortit, o l'usuari ha entrat en el menú, ha buscat no sé què, ha fet un clic, etc. Com d'implicat estava aquesta sessió. I aquí m'indica com d'implicat està aquest usuari. I després aquí m'indica sessions amb implicació per l'usuari, 0,79, 0,73. Tot això m'indica una mica com d'implicats estan. Si ens hi fixem, la gent que ve d'un referral és la que està més implicada. Per tant, si ens han trobat a través d'una altra pàgina web, la gent està més implicada en la nostra pàgina web. En canvi, si ens han buscat pel Google, doncs hi ha molta gent que ens busca per Google i diu ostres, aquesta web no és gaire interessant. Aquí m'està indicant que la gent no està tan interessada, no està tan implicada. Això per l'adquisició de nous usuaris. En canvi, a l'adquisició de trànsit, ja no em parla d'usuaris nous, sinó que m'està parlant de tots els usuaris. Llavors, aquí torno a tenir Organic Search, Direct Referral, un Assigned. Aquí apareix un Assigned, que és no ho sabem, i l'Organic Social. Llavors, aquí tinc tota la informació altre cop. I aquí em parla del temps d'implicació mitjà per sessió. És a dir, cada sessió, quant de temps ha durat? Doncs, per exemple, la gent que ve amb l'Organic Search només ha estat a la meva pàgina web o en el meu portal web 14 segons. En canvi, la gent que ve per referral s'ha estat quasi un minut en la nostra pàgina web. Doncs això ja m'està indicant que tenen un comportament diferent aquestes diferents persones. I això seria l'adquisició d'usuaris i l'adquisició de trànsit. Llavors, torno a aquesta pestanya. Queden 5 minuts. Encara em queda tema per explicar. Llavors, volia explicar uns casos pràctics, però no tenim temps. No sé si podem planificar una altra píndola, Cristina. Faig un tancament del que hem vist avui, ràpidament, si us sembla. Sí, hauríem d'intentar acabar a l'hora, no? M'imagino que molts han de marxar. Com que us passarem un formulari perquè avalueu la píndola i ens proposeu temes que us poden interessar, doncs veiem si es pot programar un altre. Disculpeu, que és molta informació. Llavors, anem a fer un petit resum del que hem vist. Avui hem vist que el Google Analytics emmagatzema i també mostra el que seria la informació d'usuari, la font de tràfic i els esdeveniments. La informació d'usuari és quina edat té, el gènere, des de quin ordinador, si està entrant des d'un ordinador, un mòbil o una tablet, per exemple. Després també tenim informació de la font de tràfic, que ens ha arribat a través ens ha arribat des de Google, ens ha arribat des d'un cercador, ens ha arribat perquè li han compartit l'enllaç o perquè ve des d'un enllaç d'una altra pàgina web, que és el que acabem de veure. En quins informes ho podem veure. I després també hem estat parlant molta estona de la principal diferència entre Google Analytics 4 i el Universal Analytics, que és que es basa en esdeveniments. Llavors, els esdeveniments ja hem dit que podria ser el clic, l'escroll, quan inicies un formulari, quan et baixes un fitxer, etc. Després, hem parlat que els principals indicadors eren els usuaris, que són les persones diferents que accedeixen al portal web, que poden ser usuaris que no han accedit mai al portal, els usuaris nous i els usuaris recurrents. També hem parlat de les sessions, que són les consultes a la web separades com a mínim de 30 minuts, els dispositius, que són els diferents dispositius pels quals entra l'usuari, els esdeveniments, aquestes accions, i les visualitzacions, el nombre de pàgines del portal web que estan vistes, que són els page views, els esdeveniments de page views. Llavors, avui hem vist la pàgina d'inici, dintre de la visualització de Google Analytics hem vist la pàgina d'inici, els informes
que hem vist només l'adquisició, ens faltaria veure l'engagement, la monetarització no hi haguéssim entrat, perquè no tenim una tenda virtual, llavors els Gen Webs no són tendes virtuals. I després el tema de la retenció. Ens faltaria les tecnològiques i les demogràfiques. I d'Explora, que volia explicar-vos el comportament de les persones, doncs tampoc hi hem arribat. Que això, si voleu, podem planificar una altra píndola per acabar-ho de veure. I després el que també és important, doncs dintre d'aquí, és que tinguem clar que Google el que fa és mostrar-nos les coses com si fóssim persones que tenim uns objectius de màrqueting, no? Cadascú de nosaltres vol que hi hagi més gent que entri dintre d'aquesta pàgina web amb l'adquisició, que és l'Organic Search, Direct Referral, Organic Social, que és el que hem vist, que la gent s'impliqui, per tant, podem veure com les persones que entren estan implicades, com les persones volen utilitzar, o sigui, estan disposades a utilitzar la nostra pàgina web i els hi és útil, el tema de la monetarització, que ja hem dit, i la retenció, com de periòdicament els usuaris tornen a entrar. És a dir, tinc un usuari nou i aquest usuari torna a entrar al cap d'una setmana, torna a entrar al cap de 2 dies, torna a entrar al cap de 3 dies. I això Google té maneres que ho puguem identificar i veure. Llavors, no sé si teniu preguntes, és quasi l'hora. Pel xat han comentat, Joan, d'obrir un xat per dubtes. Vale. Bueno, jo comentava que dintre de la nostra disponibilitat de temps i coneixements, si voleu l'obrim i entre tots fem el que puguem per aclarir dubtes. Això tenint en compte que ni som experts en màrqueting digital i a vegades no tenim gaire temps. Però bueno, fem-ho perquè així us animeu a entrar, perquè no sé si a alguns us haurà fet por tanta dada, però que al final que s'han de mirar potser són les més essencials i us poden donar pistes de val la pena en el meu web traduir-lo o no, perquè quants accessos tinc de gent que potser tinc molts accessos de Sud-amèrica, doncs tradueixo, no? O aquesta pàgina que per mi és molt important i no la visiten, és que la tinc molt amagada en el meu menú, doncs canviem el menú, posem un enllaç a no sé on, bueno, cosetes que potser són molt més pràctiques en els vostres webs i val la pena. Llavors, bueno, ja ho deixaríem aquí, no? Joan, moltíssimes gràcies, Joan? Jo crec que superbé la presentació, molt aclaridora. Volia aprofitar per preguntar si fem una altra sessió, que potser la podem fer... O sigui, ara el que venia era una mica ensenyar exemples i acabar-vos de mostrar una mica més el Google Analytics. I potser podem aprofitar per deixar una mica més d'estona de dubtes. No sé si us aniria bé, si el divendres a aquesta hora us anava bé, i de convocar-ho d'aquí 2 setmanes, així teniu temps de mirar-vos una mica més el Google Analytics. I sí, us va bé? Sí? Vale, perfecte. Doncs convoquem d'aquí 2 setmanes i així ho acabeu de mirar. Sí, i això que us enviarem un formulari i allà també ens podeu fer suggeriments, no, Joan? Vale, perfecte. Doncs